La Cavalcada de Reis de Barcelona és l'espectacle que es fa amb els artistes de la ciutat, amb els futurs artistes, és a dir, amb totes les escoles de dansa, interpretació, circ, amb la ciutat i per la ciutat. Aquest any la novetat potser important és que al començament del seguici de la cavalcada hi haurà l'Ola Barcelona, que són les rajoles de terra que cada dia trepitgem fet amb un teixit, amb un estampat. És un espectacle que va de la mà de les millors companyies de teatre de carrer, dels millors coreògrafs d'aquest moment i que sense perdre la màgia i la tradició del que representa, que venen els tres reis d'Orient seguits per l'estrella, portant joguets amb els seus cartells i els seus seguicis, mantenint aquesta imatge l'omplim de novetats i de propostes tant coreogràfiques, musicals i escenogràfiques actuals i amb risc i innovadores i sorprenents. Aquest seguici ha estat la Veronal, que és una de les companyies que ara té més ressò internacional a la nostra ciutat. Aquest inici també va formar una part als campions del món de patinatge artístic, que és un club que hi ha a Olot, que vindran a obrir la cavalcada amb aquest bloc de l'estrella. El hecho de estar en la cabalgata también nos permite abrir nuevas puertas y que otro tipo de público que quizás no conociera el trabajo de la compañía lo pueda descubrir. Cuando la Marta nos propuso de participar en la cabalgata, nos pareció muy interesante el hecho de que nos quería colocar en el lado de la estrella, en el lado más galáctico, ¿no?, del desfile. Y nos pareció muy interesante porque nuestro movimiento y nuestra poesía de movimiento está muy vinculado con esto, ¿no?, con una cosa muy poco humanoide y muy cerca de lo extraño y de lo astronáutico que nos hablaba de ella. Entonces nuestra aportación en la cabalgata viene un poco por ahí, ¿no? És un dels espectacles de carrer més importants del món, amb moltíssima més gent involucrada que en altres esdeveniments. Cada un individual té molta importància. A les Olimpiades, on aquests events, treballes amb molta gent, però estan fent una cosa en comú, una coreografia en comú, i amb aquestes són petits detalls de cada persona, des del que es pitja fins al que està dalt de la carrossa. Per mi ha sigut molt interessant i molt motivant aquest any perquè, per això, pels nous elements, per poder barrejar la coreografia ballada, per dir-ho d'una manera, amb una mica més d'interpretació, de manipular els elements d'una altra manera, i per tant la interacció amb el públic és diferent, no es queda només en la coreografia en si, sinó que ens implica molt més com a intèrprets a l'hora de transmetre l'element que portem, que estem manipulant. M'agrada molt la idea sempre que s'intenta treballar una dimensió que no estem habituats, com a coreògrafs o com a intèrprets. Si treballem al carrer, estem acostumats a treballar al mateix pla, o quan treballem en un escenari hi ha aquesta quarta paret, o la trenques o no, però tens el públic en un lloc. I aquí el que m'agrada és que tenim en compte que tenim públic als laterals, a darrere, a davant i també a dalt.
una altra de les companyies importants que sempre col·labora amb nosaltres, és la companyia Antiga i Barbuda, que ens ha portat 2 escenografies que van construir al País Basc, la Oca i la Potoca, que la Potoca acompanyarà els xumeters, és un cavallet com si fos un cavall d'aquests de fusta en els petitons, doncs per també recollir tots aquests xumets que ens donen els nens al llarg de la cavalcada. Jo ho visc d'una manera que no és un espectacle. Estem vivint un fet real, que per la gran majoria de gent que veurà aquesta cavalcada ho és. Estem jugant amb vestuaris i músiques i tot, però forma part d'un fet que per molts serà real. Per tant, és un acte molt màgic. Som responsables d'això, de fer una nit o una tarda que sigui la més màgica de tot l'any. Al Seguici del Melchor, l'any passat vam començar a treballar sobre l'edifici del Palau de la Música, sobre el vitrall del Domènec i Muntaner, i aquest any hem continuat. I hem aconseguit que des del principi fins al rei tot el seguici tingui el mateix estil, és a dir, serà una explosió de llum, color i sobretot olor. Nosaltres ens encarreguem de les carrosses dels Tres Reis, l'Estrella d'Orient, la carrossa de les Joguines i també la de l'Avantguàrdia. I una mica el procés depèn de la carrossa, perquè hi ha carrosses com les dels Tres Reis i l'Estrella que ja estan pràcticament muntades. La carrossa de les Joguines es dedica una mica a mostrar les joguines que els Reis porten als nens i també tenim unes pantalles LEDs que van informant de quines joguines s'han demanat i així tothom de Barcelona podrà veure quines són les joguines que els barcelonins i les barcelonines han encarregat als Reis. I bàsicament és una nòria amb uns ajudants dels Reis Mags que van movent les joguines d'una a l'altra per durant la cavalcada fer-les visibles. I després quan acaba tot, ho guarden i ja els Reis ja ho porten a casa de qui toqui. Enguany les novetats més importants són els seguicis dels Tres Reis, que s'han fet amb vestuaris nous, de Melcior, Gaspar i Baltasar, i és una partida important de vestuari nou que s'ha fet per aquesta edició. I per la resta de participants el que fem és reciclar, evidentment, tot el bloc de vestuari que ja disposem, que la casa té, no? En total són aproximadament quasi 1.300 i pico, 1.350 per allà rondarà tot el vestuari que surt. Hi ha hagut molts canvis de proposta, tant musical com d'introducció de nous elements, com per exemple en aquesta comparsa de Gaspar.
doncs tenim un carro que és un incenciari gegant i uns petits incenciaris que hi ha i la introducció de manipulació de titelles, que en aquest cas són unes serps. Al Baltasar aquest any hem canviat totalment i el que hem aconseguit és tornar a ser uns nens. Un peluix de 5 metres d'altura caminarà per Barcelona acompanyat d'un seguici de girafes, elefants i lleons. Tot això recobrint una mica aquesta Àfrica més entranyable. Este año ha sido un reto poco superior, ¿no? El hacer un personaje que tenga una vida un poco más de vida y un poco más de poesía. Eso es el intento. Un juguete clásico de una cajita de música y bueno, pues que ha sido un reto también para nosotros porque tiene bastante más tecnología que otros años, manipulación, bueno, tiene otras complicaciones.
important pel nombre de gent que hi participa, perquè és moltíssima gent, tant de tècnics com d'artístics, com de voluntaris, com de serveis municipals implicats. És una conjunció de moltíssims elements amb una cosa molt curta, un espai de temps molt curt, que en realitat dura 3 hores l'esdeveniment, però que té una repercussió a nivell de ciutat espectacular i a nivell emocional també molt important. Tot suma, no? Sobretot la magnitud com a espectacle. És un gran espectacle d'un gran format com pocs tens l'oportunitat de treballar-hi al llarg de l'any. És molt llarg i hi ha moltes coses de tota mena. Il·luminació, de transmissions, ja ho he dit, perquè els ballarins puguin sentir la música, la il·luminació que ens quedi bonica, moltes coses. Organizar a tantísima gente, como organizan a tantos niños además, que es muy complicado con los niños. Y organizarlo todo tan bien, a mí me maravilla. Home, és una responsabilitat perquè has de controlar, que em sembla que són quasi 1.200 persones, entre treballadors i gent que ve a fer l'assaig i aquestes coses, i és complicat, no? És un equip enorme, és molt gran, des de l'equip de construcció, a l'equip tècnic, a l'equip de coreografia, tots els departaments, hi ha moltíssima gent, i moltíssima gent molt bona en el seu terreny, i que tot això ho has d'engranar i que acabi sent el que és. Dificultat podria ser, li diem, la part humana, perquè són entre unes 1.200 persones, entre participants, col·laboradors, companyies convidades, treballadors, molts equips de treballadors. Veure tots els nens allà, o sigui, divertint-se, esperant-se, m'agrada molt. I això fa que cada any m'animi a vindre.